a dia d'avui s'ha reduït en menys d'un any, 10 mesos exactament, aproximadament, s'ha reduït a 1.250 sol·licituds. S'han tramitat en aquest període 6.985 sol·licituds. És a dir, s'han tramitat més que les que hi havia de llista d'espera. És comprensible, en aquest període hi ha hagut gent que ha continuat demanant que no estava abans. Per tant, estem en una situació en la que podem dir que el servei ha atès amb rapidesa, a més s'ha fet les visites domiciliàries molt més prontes i s'estan fent els seguiments de les situacions d'una manera clara. Per tant, estem davant d'un canvi del sistema. Ara sí està funcionant aquesta llei de dependència i esperem que en un termini molt pronte nosaltres podem dir que les llistes d'espera les hem aconseguit eliminar.